Els medicaments que no necessiten recepta mèdica poden tenir efectes secundaris a l'hora de conduir? A. Sí. B. No, tret que es barregin amb l'alcohol. I C. No, perquè estan considerats inofensius. Tu què em diries? Que és necessari que hi hagi recepta perquè afectin a la conducció? O potser que tu vas a comprar un medicament sense recepta, te'l venen i pot influir en la conducció? Efectivament, no fa falta que sigui amb recepta perquè afecti a la conducció. Un medicament pot tenir efectes secundaris encara que no sigui amb recepta. D'acord? Així que la resposta correcta és la A. Sí. Els conductors de motocicletes estan obligats a auxiliar o sol·licitar auxili per atendre a les víctimes en un accident de circulació? A. No. Únicament tenen l'obligació els conductors de turismes. B. Sí. I a més estan obligats a col·laborar per demanar auxili i senyalitzar l'accident. I C. No. Si no tenen cap coneixement de primers auxilis. Això és de primer de seguretat viària, és primer de quan hi ha un accident. Sí, dona igual que vagis amb bicicleta, amb una moto, amb un camió, amb un tanc de guerra, d'acord? Has d'auxiliar a les víctimes, encara que vagis amb la moto. La resposta correcta és la B. Sí. I a més estan obligats a col·laborar per demanar auxili i senyalitzar l'accident. En un turisme és obligatori portar les eines indispensables per al canvi de què? Jo he de portar eines per canviar què al meu cotxe? A. Maneguets, corretges i bugies. B. Rodes i llums. I C. Rodes únicament. Quan parlem de què és obligatori portar el cotxe, en diuen que és obligatori la roda de recanvi, veritat que sí? Sí, inclús els llums que es puguin canviar. Però els maneguets, les corretges i les bugies, nosaltres no som mecànics, d'acord? Però pensem en una cosa, quan diu rodes de recanvi o la roda de recanvi o la roda d'ús temporal, també afegeix lo de i les eines necessàries o indispensables per poder fer el canvi de roda. D'acord? Així que, encara que sigui o sembli una trampa lo de la C, que porta una paraula que és «oh, cuidado!» quan porta una resposta. La paraula únicament has de tenir molt de compte. Doncs en aquest cas és únicament les rodes que quan portem roda de recanvi o roda d'ús temporal estem obligats a portar eines per poder-la canviar. Per això la correcta és la C. Per a saber quan s'ha de passar la primera inspecció tècnica periòdica d'un vehicle, què s'ha de consultar? A. La data en el que es va comprar el vehicle. B. La data de la primera matriculació que consta en el permís de circulació. O C. La targeta d'inspecció tècnica de fàbrica. Has de saber que l'antiguitat d'un vehicle es medeix pel dia en què es va matricular, no pel dia en què tu el vas comprar. D'acord? Llavors, si busquem la data per passar la primera ITV, que és els 4 anys d'haver-ho matriculat, no comprat, entenem que llavors hem de mirar la data de matriculació, no la data de compra, d'acord? Ni la data de la targeta d'inspecció tècnica de fàbrica, no, perquè pot venir la targeta d'inspecció tècnica de fàbrica d'un cotxe de fa 5 anys, jo me'l compro avui, d'acord? I no he de passar l'ITV. El dia que el matriculo comença a comptar l'antiguitat, d'acord? Llavors és la B, la data de la primera matriculació que consta en el permís de circulació. El conductor que circuli pel carril dret de la imatge, veient els senyals, ha de cedir el pas als vehicles que s'aproximin per l'esquerra? A. Sí, tant els que s'acostin per l'esquerra com per la dreta. B. No. I C. Sí. A veure, aquí el que farem és una cosa. Per què no ho posem en gran i veiem què passa aquí? Aquí tenim
una intersecció sense senyals. Veus? No tenim senyalització. Llavors, imagina't, aquí arriba un cotxe i es troba una intersecció que no té senyals. D'acord? Per aquí ve un cotxe i per aquí ve un altre cotxe. Sí? Tu vas així, així i així. Però ens trobem que és una intersecció sense senyalitzar. Què hem de fer? Aplicar la norma de prioritat de pas amb interseccions sense senyalitzar. És a dir, tenen preferència els vehicles que s'aproximen per la dreta. Només els vehicles que s'aproximen per la dreta, en aplicació de la norma de prioritat de pas en interseccions sense senyalitzar. Tornem llavors a la pregunta. El conductor que circuli pel carril dret de la imatge, veient els senyals, ha de cedir el pas als vehicles que s'aproximin per l'esquerra. Si és una intersecció sense senyalitzar, hem de cedir el pas als vehicles que s'aproximin per la dreta. Llavors, direm que no els ha de cedir el pas. Per què? Perquè venen per l'esquerra. D'acord? Nosaltres tenim preferència respecte de l'esquerra i no tenim preferència respecte de la dreta. Un semàfor ha canviat de vermell a verd. Està permès utilitzar el clàxon per advertir al conductor d'un altre vehicle que pot continuar la marxa? Puc fer pip-pip i puc tocar el pito per dir-li que espavili? Sí, quan es tracti d'una via interurbana, és a dir, fora de població sí que es pot. Bé, no es pot. Dice sí, però quan es tracti d'una via urbana. Hi ha pocs casos en els que podem utilitzar el clàxon, d'acord? Evitar un possible accident o atropellament, advertir el vehicle de davant fora de població que tinc l'intenció d'avançar-lo, per exemple, d'acord? I en cas d'emergència, jo podria, en cas excepcional, tocar el clàxon o la bocina. Però en aquest cas no. No podem, s'acaba de posar en verd, no podem tocar el clàxon a una persona que encara no ha començat la marxa. D'acord? Direm que no es pot tocar el clàxon per advertir a un altre vehicle que pot continuar la marxa. D'acord? Vinga, que són molt de tocar pitos, tu. Si circula a velocitat excessiva i té un accident, la probabilitat de que sigui mortal, de quan és? És igual que si circula a velocitat adequada. B, és únicament en autopistes i autovies menor que si es circula a velocitat adequada. I C, superior que si es circula a velocitat adequada. La diferència entre anar bé i anar malament és evident. Quan anem bé, anem bé. Si tenim un accident, ens farem mal, però potser no tant. Quan anem malament, hem de sumar a l'accident el fet de que anem malament. És a dir, si preguntem quina és la probabilitat de que sigui mortal si jo vaig a velocitat excessiva, vaig malament, és evident que és superior a la quan un va a velocitat adequada. Queda clar o no? Sí, no? És, lògica aplastant. Aquest senyal què prohibeix? Aquest senyal prohibeix el què? A, estacionar només, prohibeix estacionar. B, prohibeix parar i estacionar. I C, prohibeix parar només. Es pot estacionar. D'acord? Doncs molt bé. Fixa't que té dues bandes en vermell així que es creuen. Doncs, canta amb mi. Aquesta senyal que ens indica, estem rapejant, Va, una miqueta de rap. Aquest senyal que ens indica prohibit parar i estacionar. Prohibit parar i estacionar. D'acord? Que quedi clar, Prohibeix la parada i l'estacionament. Si només té una banda, en vermell prohibeix estacionar i si es permet la parada. Però si té els dos, prohibeix parar i estacionar. D'acord? Vinga, llavors la correcta és la B. Quines persones estan exemptes d'utilitzar el cinturó de seguretat?
Ojo, que aquesta és perillosa, Cuidado, que aquesta té nassos, A veure, quines persones estan exemptes d'utilitzar el cinturó de seguretat? A, els conductors de taxis en vies interurbanes. B, els conductors que fan marxa enrere. O C, els conductors i passatgers de vehicles en servei d'urgència. Cuidado, perquè totes tres em sonen. Comencem per la primera. Els conductors de taxis en vies interurbanes. És que em sona que els conductors de taxis estan exempts de portar el cinturó. Sí, però dintre de poblat, en vies urbanes. I aquí em diu, en vies interurbanes. La A no pot ser. I diu la C, els conductors i passatgers de vehicles en servei d'urgència. Em sona bastant. I la B, els conductors que fan marxa enrere. Em sona bastant. Sí, és veritat, els conductors que fan marxa enrere es poden treure el cinturó. Dona igual que sigui dintre o fora de població. I C, els conductors i passatgers de vehicles en servei d'urgència també. Com pot ser que siguin dos respostes bones? Perquè la C passa com la A, que són els conductors i passatgers de vehicles en servei d'urgència en vies urbanes. En aquest cas, llavors, la correcta és els conductors que fan marxa enrere, perquè dona igual que estiguin dintre o fora de població. Aquesta era difícil, Et fa volar el cervell. En una via de poblat de sentit únic està permès estacionar a on? Anem per una via d'un sol sentit, a on podem estacionar? A, únicament al costat dret del sentit de la marxa, només a la dreta. B, preferentment al costat esquerre. I C, al costat dret, encara que també es pot estacionar al costat esquerre. Si estem fora de població, només a la dreta, i em dona igual que sigui de doble o d'un sol sentit. D'acord? Però dintre de població succeeix el següent. Si és una via de doble sentit, cotxes venen, cotxes van, només a la dreta. Però com aquest cas és una via d'un sol sentit, indistintament a la dreta o, si et va bé, a l'esquerra. D'acord? Així que la correcta és la C. Al costat dret, encara que també es pot estacionar al costat esquerre.